podries. Si haguessis nascut en una altra terra, podries ser blanc, podries ser negre. Un altre país, fora casa teva, i diries sí en una altra llengua. T'hauries criat d'una altra mena, més bona potser, potser més dolent. Tindries més sort, o potser més pega. Tindries amics i jocs d'una altra mena. Duries vestits de sac o de seda, sabates de pell o tosques per denya, o aniries nu, perdut per la selva. Podries llegir contes i poemes, o no tenir llibres, ni saber de lletra. Podries menjar cases llamineres o només crostonets secs de pa negre. Podries. Per tot això pensa que importa tenir les mans ben obertes. I això de qui ve? Fugint de la guerra, fugint del dolor i de la pobresa. Si tu fossis nat a la seva terra, la tristesa d'ell podria ser teva. Joana Raspall.